La llegenda de Sant Julià l'Hospitalari, de Gustave Flaubert, traduïda al català per Lluís Maria Tudó. 1. El pare i la mare de Julià vivien en un castell, enmig dels boscos, a la falda d'un turó. Les 4 torres dels angles tenien teulades punxegudes recobertes d'escates de plom, i la base dels murs se sostenia sobre els blocs de roques que davallaven abruptament fins als fossats. Les llambordes del pati eren rases com les lloses d'una església. Unes llargues gàrgoles, en forma de dragons amb la gola cap avall, escopien l'aigua de les pluges a la cisterna, i a l'ampit de les finestres, a tots els pisos, en un tes d'argila pintada, s'expandia una alfàbrega o un heliotrop. Un segon recinte, fet d'estaques, comprenia primer un jardí d'arbres fruiters, després un parterre on les combinacions de flors dibuixaven xifres, un emparrat amb glorietes per prendre la fresca i un joc de mall que servia de diversió als criats. A l'altra banda es trobaven la canera, les quadres, la fleca, la premsa i els pallers. Una pastura d'herba verda es desenvolupava a l'entorn, enclòs per una forta tanca d'espines. Feia tant de temps que es vivia en pau que la porta caladissa ja no s'abaixava. Els fossats eren plens d'aigua, les orenetes feien niu a les escletxes dels merlets i l'arquer, que es passejava tot el dia per la cortina, així que el sol brillava, massa fort, entrava a la garita i s'adormia com un monjo. A l'interior, les ferramentes lluïen per tot. A les habitacions, els tapissos protegien del fred i els armaris vessaven de roba. Les botes de vi s'apilaven als cellers. Els baguls de roure cruixien sota el pes dels sacs de plata. A la sala d'armes es veien, entre estendards i caps d'animals feréstecs, armes de tots els temps i de totes les nacions, des de les fones dels amalecites i els venables dels garamans fins als glavis dels sarraïns i les cotes de malla dels normands. L'ast principal de la cuina podia fer girar un bou. La capella era sumptuosa com l'oratori d'un rei. Fins hi havia, en un indret apartat, uns banys a la romana. Però el bon senyor se'n privava, considerant que és un costum d'idòlatres. Sempre embolicat en una pallissa de guineu, es passejava per la casa, feia justícia als seus vassalls, apaivagava les baralles dels seus veïns. Durant l'hivern mirava caure els flocs de neu o es feia llegir històries. Quan venia el bon temps, se n'anava amb la mula pels caminois a la vora dels blats que verdejaven i xerrava amb els pagesos, a qui donava consells. Després de moltes aventures, havia pres per muller una damisela d'alt llinatge. Era molt blanca, una mica arrogant i seriosa. Les puntes de la seva cucurulla flegaven la llinda de les portes. La cua del seu vestit de llana s'arrossegava 3 passes darrere seu. Governava la casa com si fos l'interior d'un monestir. Cada matí repartia les tasques entre les criades, vigilava les confitures i els ungüents, filava amb la filosa o brodava tovalles d'altar. A força de pregar a Déu, li vingué un fill. Aleshores hi hagué grans alegries i un àpat que durà 3 dies i 4 nits. Entre la il·luminació de les torxes, el so de les arpes, sobre catifes de fulles. S'hi menjaren les espècies més rares amb gallines grosses com xais. Com a diversió, un nan sortí d'un pastís i com que les escudelles no bastaven, perquè la multitud augmentava, calgué veure en els olifants i els cascs. La partera no assistí pas a aquelles festes. S'estava al llit, tranquil·lament. Una nit es despertà i veié, sota un raig de lluna que entrava per la finestra, com una ombra movedissa. Era un vell amb hàbit de burell,
un rosari al costat, una alforja a l'espatlla, tota l'aparença d'un ermità. S'acostà a la capçalera i li digué sense separar els llavis: «Alegra't, oh mare, el teu fill serà sant». Ella estava per cridar, però el frare, lliscant sobre els raigs de lluna, s'elevà en l'aire suaument i desaparegué. Els cants del banquet esclataren més forts. Ella sentí la veu dels àngels i el cap li caigué sobre el coixí, presidit per un os de màrtir dins d'un marc de carboncles. L'endemà, tots els servents interrogats declararen que no havien vist cap ermità. Somni o realitat, allò devia ser una comunicació del cel. Però tingué cura de no dir res, per por que no l'acusessin d'orgull. Els convidats se n'anaren de matinada i el pare de Julià es trobava fora de la poterna, on acabava d'acomiadar l'últim, quan tot d'una un captaire s'alçà davant d'ell, entre la boira. Era un bohemi amb la barba trenada, amb anells de plata als braços i els ulls flamejant. Quequejà amb aire inspirat aquestes paraules inconexes: «Ah, el teu fill, molta sang, molta glòria, sempre feliç, la família d'un emperador». I ajupint-se per recollir l'almoina, es perdé entre l'herba, s'esvaní. El bon castellà mirà a dreta i esquerra, cridà amb totes les seves forces. Ningú. El vent xiulava. Les boires del matí s'enlairaven. Atribuïa aquella visió al cansament del cap, perquè havia dormit poc. «Si em parlo, es burlaran de mi», pensà. Tanmateix, les esplendors destinades al seu fill l'enlluernaven, tot i que la promesa no fos clara i que fins dubtés d'haver-la sentida. Els esposos s'amagaren el secret, però tots dos s'estimaven el fill amb amor semblant i, respectant-lo com a marcat per Déu, tingueren amb ell infinites consideracions. El seu llit estava emborrat de la ploma més fina. Un llum en forma de colom hi cremava a sobre contínuament. 3 dides el bressolaven i ben cenyit pels bolquers, amb la cara rosa i els ulls blaus, amb el seu abric de brocat i la gorra carregada de perles, semblava un nen Jesús. Li sortiren les dents sense que plorés ni una sola vegada. Quan tingué 7 anys, la seva mare li ensenyà a cantar. Per fer-lo valent, el seu pare el muntà sobre un gran cavall. L'infant somreia de gust i no trigà a saber tot el que es refereix als corsers. Un vell monjo molt savi li ensenyà les sagrades escriptures, la numeració dels àrabs, les lletres llatines i a fer sobre la vitela boniques pintures. Treballaven plegats dalt d'una torratxa lluny del soroll. Acabada la lliçó, baixaven al jardí, on, passejant, pas a pas, estudiaven les flors. De vegades es veia, caminant al fons de la vall, una filera de bèsties de càrrega guiades per un traginer vestit a l'oriental. El castellà, que havia conegut que era un marxant, li enviava un patge. L'estranger, prenent confiança, es desviava del seu camí i, ja introduït al locutori, treia dels cofres peces de vellut i de seda, orfebreries, aromes, coses singulars d'un ús desconegut. Per fi el bon home se n'anava amb un bon guany sense haver sofert cap violència. D'altres vegades, un grup de pelegrins trucava a la porta. Els seus hàbits mullats fumejaven davant de la llar de foc i, quan estaven tips, contaven els seus viatges. Els vagarets de les naus sobre la mar escumosa, les caminades a peu sobre sorres ardents, la ferocitat dels pagans, les cavernes de Síria, el pessebre i el sepulcre. Després donaven al jove senyor petxines del seu mantell. Sovint el castellà
obsequiava els seus antics companys d'armes. Mentre bevien, es recordaven de les guerres, els assalts a fortaleses, amb el xoc de les màquines i les prodigioses ferides. Julià, que se'ls escoltava, llançava crits. Aleshores el seu pare no dubtava que més endavant fos un conqueridor. Però al vespre, en sortir de l'Àngelus, quan passava entre els pobres inclinats, ficava la mà a l'escarcella amb tanta modèstia i un aire tan noble que la seva mare estava segura de veure'l més endavant convertit en un arquebisbe. El seu lloc a la capella era al costat dels seus pares i per llargs que fossin els oficis es quedava agenollat en el reclinatori amb el birret a terra i les mans juntes. Un dia, durant la missa, veié, aixecant el cap, un ratolinet blanc que sortia d'un forat a la paret. Trotava el primer esglaó de l'altar i després de 2 o 3 voltes de dreta a esquerra fugí per la mateixa banda. El diumenge següent, la idea que el pogués tornar a veure el torbà. El ratolí tornà i cada diumenge l'esperava. Se'n sentia importunat, concebé odi contra ell i decidí desfer-se'n. Després de tancar, doncs, la porta i sembrar sobre les escales molles d'un pastís, s'apostà davant del forat amb una vara a la mà. Al cap de molta estona aparegué un morro rosa, després tot el ratolí. Julià clavà un cop lleuger i es quedà estupefacte davant d'aquell cosset que no es movia. Una gota de sang tacava la llosa. La eixugà ben de pressa amb la màniga, llançà el ratolí fora i no en digué res a ningú. Tota mena d'ocellets picotejaven les granes del jardí. Se li acudí ficar pèsols en una canya buida. Quan sentia piulant un arbre, s'hi acostava en silenci, després alçava el tub, inflava les galtes i les bestioles li plovien sobre les espatlles, amb tal abundància que no es podia estar de riure feliç de la seva malícia. Un matí, quan se'n tornava per la cortina, veié sobre la cresta de la muralla un colom gros que s'engallia al sol. Julià s'aturà per mirar-se'l. La paret en aquell indret tenia una escletxa i es trobà amb una pedra entre els dits. Feu girar el braç i la pedra baté l'ocell que caigué com un bloc al fossat. Julià es precipità al fons, esgarrixant-se amb els matolls, foratejant per tot, més àgil que un gos jove. El colom, amb les ales trencades, palpitava, penjat a les branques d'una truana. La persistència de la seva vida irrità el noi. Començà a estrangular-lo i les convulsions de l'ocell li feien bategar el cor. L'omplien d'una voluptuositat salvatge i tumultuosa. A l'última estrebada se sentí defallir. Al vespre, durant el sopar, el seu pare declarà que a la seva edat s'havia d'aprendre la munteria i anar a buscar un vell quadern d'escriptura que contenia, en forma de preguntes i respostes, tot l'art de la caça. Un mestre hi ensenyava al seu deixeble l'art d'ensinistrar els gossos i domar els falcons, de posar paranys, com reconèixer el cérvol per les femtes, la guineu per les empremtes, el llop per les urpades, la bona manera de distingir les seves pistes, de quina manera se'ls aixeca, on se solen trobar els seus caus, quins són els vents més propicis, amb la numeració dels crits i les regles per esquarterar la peça. Quan Julià pogué recitar de memòria totes aquestes coses, el seu pare li compongué una gossada. Primer s'hi distingien 24 llebrers barbarescos, més veloços que gaceles, però propensos a la fúria. Després, 17 parelles de gossos bretons, tacats de blanc sobre fons vermell, infal·libles en la cacera, forts de pit i grans udoladors. Per a l'atac al senglar i els passos perillosos
Hi havia 40 gossos de parada, peluts com ossos. Els mastins de Tartària, quasi tan alts com els ases, de color de foc, d'espinada ampla i pota recta, estaven destinats a perseguir els urs. El pelatge negre dels podencs lluïa com el setí. El clapit dels salbots deixava enrere el dels vigles cantaires. En un pati a part, grunyien, estirant les cadenes i girant els ulls, 8 dogs alans, bèsties formidables, que salten al ventre dels cavallers i no tenen por dels lleons. Tots menjaven pa de forment, bevien en abraudadors de pedra i portaven un nom sonor. La falconeria, potser, superava la canilla. El bon senyor, a força de diners, s'havia procurat terços del Caucas, sacres de Babilònia, grifons d'Alemanya i falcons pelegrins, capturats als penya-segats, a la vora de les mars fredes, en països llunyans. S'allotjaven en un rafal cobert de palla i, lligats per ordre d'estatura a la perxa, tenien al davant un munt d'herba, on de tant en tant els dipositaven perquè es desentomissin. Es confeccionaren sacs, hams, trampes, tota mena de gins. Sovint portaven al camp gossos perdiguers que molt aviat es quedaven en parada. Aleshores, els munters, avançant pas a pas, estenien sobre els seus cossos impassibles una xarxa immensa. Una ordre els feia bordar. Les gualles s'envolaven i les senyores de la rodalia, convidades amb els seus marits, els fills, les cambreres, tothom s'hi llançava al damunt i les agafava fàcilment. D'altres vegades, per aixecar les llebres, tocaven el tambor. Les guineus queien als fossats, o bé una molla es disparava i atrapava un llop per la pota. Però Julià menyspreava aquells còmodes artificis. S'estimava més caçar lluny de la gent, amb el seu cavall i el seu falcó. Era gairebé sempre un gran tartaret de sítia, blanc com la neu. Portava una caputxa de cuiro amb un plomall, uns cascavells d'or tremolaven als seus peus blaus i s'aguantava ferm sobre el braç del seu amo mentre el cavall galopava i les planes es desplegaven. Julià li deslligava les corretges, el deixava anar de sobte. El valent animal pujava recte a l'aire com una fletxa i es veien dues taques desiguals que giraven, s'unien i després desapareixien a les altures de l'atzur. El falcó no trigava a baixar destrossant algun ocell i tornava a posar-se sobre el guant amb les dues ales tremoloses. D'aquesta manera, Julià caçà el bol, l'agró, el milà, la cornella i el voltor. Li agradava, tot tocant la trompa, seguir els gossos que corrien pel vessant dels turons, saltaven els rierols, pujaven cap al bosc i quan el cérvol començava a gemegar sota les mossegades, ell l'abatia ràpidament. Després es delectava amb la fúria dels mastins que el devoraven, tallat a trossos sobre la pell fumejant. Els dies de boira s'enfonsaven un aiguamoll per aguaitar les oques, les llúdries i els ànecs. 3 escuders a l'alba l'esperaven a peu d'escala i per més que el monjo vell, inclinant-se a la lluerna, feia senyals per cridar-lo, Julià no girava. Se n'anava sota l'ardor del sol, amb pluja, amb tempesta, bevia l'aigua de les fonts a la mà, menjava trotant polmes silvestres si estava fatigat, descansava sota un roure i tornava al mig de la nit cobert de sang i de llot, amb espines als cabells i fent l'olor dels animals feréstecs. Es tornà com ells. Quan la seva mare l'abraçava, ell acceptava fredament l'estreta, com si somniés en coses profundes. Matà ossos a ganivetades, toros amb la destral, senglars amb el venable, i fins i tot una vegada, com que no tenia més que un bastó, es defensà contra els llops
que arrossegaven cadàvers al peu d'un cadafal. Un matí d'hivern sortia abans de l'alba, ben equipat, amb una ballesta a l'esquena i un feix de fletxes a l'arçó de la sella. El seu cavall danès, seguit de 2 bassets, caminava en pas regular i feia ressonar la terra. Les gotes de gebre se li enganxaven a l'abric. Bufava una brisa violenta. Un costat de l'horitzó s'aclarí i en la blancor del crepuscle veié uns conills que s'altironaven a la vora del cau. Immediatament els 2 bassets s'hi llançaren al damunt i aquí i allà, amb vivesa, els trencaven l'espinada. Aviat entrà en un bosc. A l'extrem d'una branca, un gall fer, entumit pel fred, dormia amb el cap sota l'ala. Julià, amb un revés de l'espasa, li tallà les 2 potes i, sense recollir-lo, continuà el seu camí. Al cap de 3 hores, es trobà al cim d'una muntanya tan alta que el cel semblava gairebé negre. Davant d'ell s'abaixava una roca com una llarga paret, dominant un precipici, i a l'extrem 2 bocs salvatges miraven l'abisme. Com que no tenia fletxes, perquè el seu cavall s'havia quedat enrere, pensà a baixar fins ells mig ajupit, descalç. Per fi arribà fins al primer dels bocs i li clavà un punyal a les costelles. El segon, presa de terror, saltà al buit. Julià es llançà per colpejar-lo i, relliscant amb el peu dret, caigué sobre el cadàver de l'altre amb la cara damunt de l'abisme i els 2 braços oberts. Un cop hagué tornat a la plana, seguí uns salzes que vorejaven un riu. Les grues que volaven molt baix li passaven de tant en tant per damunt del cap. Julià les abatia amb el fuet i no en fallà ni una. Mentrestant, l'aire més tebi havia fos el gebre. Flotaven amples vapors i aparegué el sol. Veié brillar a la llunyania un llac quiet que semblava plom. Al mig del llac hi havia un animal que Julià no coneixia. Un castor amb el morro negre. Malgrat la distància, una fletxa el matà i li sabé greu no emportar-se'n la pell. Després s'internà en una avinguda de grans arbres que formaven amb les copes com un arc de triomf a l'entrada d'un bosc. Un cabirol saltà des d'uns matolls, una daina aparegué en una cruïlla, un toixó sortí d'un cau, un paó desplegà la cua sobre l'herba, i quan els hagué oxit tots, es presentaren més cabirols, més daines, més toixons, més paons i merles, gaigs, fures, guineus, eriçons, linxs, una infinitat d'animals, cada vegada més nombrosos. Giraven al voltant d'ell, tremolosos, amb una mirada plena de dolçor i de súplica. Però Julià no es cansava de matar, tassant la ballesta, desenvainant l'espasa, cavant el ganivet, i no pensava en res, no tenia record de cap cosa. Estava de cacera en un país qualsevol des d'un temps indeterminat. Pel sol fet de la seva pròpia existència, tot es complia amb facilitat que s'experimenten els somnis. Un espectacle extraordinari l'aturà. Uns cérvols omplien una vall que tenia la forma d'un circ i, apinyats els uns prop dels altres, s'escalfaven amb els alents que es veien fumejar enmig de la boira. L'esperança d'un tal carnatge, durant uns minuts, el sufocà de plaer. Després baixà del cavall, s'arremangà les mànigues i es posà a disparar. Amb el xiulet de la primera fletxa, tots els cérvols giraren el cap a la vegada. Es produïren buits en la massa, s'elevaven veus queixoses i un gran moviment agità el ramat. La paret de la vall era massa alta per franquejar-la. Saltaven en el clos, intentant escapar-se'n. Julià apuntava, disparava i les fletxes queien com els raigs d'una pluja de tempesta. Els cérvols, furiosos, es bateren, s'encabritaven, pujaven els uns damunt dels altres i els cossos,
amb les banyes entortolligades, formaven un ampli monticle que s'esfondrava desplaçant-se. Per fi moriren, ajaguts sobre la sorra, amb la bava als morros, les entranyes fora, i l'ondulació dels seus ventres s'abaixava de mica en mica, i darrere, al bosc, en els intèrvals de les branques, el cel era roig com una taca de sang. Julià es repenjà en un arbre. Contemplava amb els ulls molt oberts l'enormitat de la matança, sense comprendre com havia pogut fer-la. A l'altre costat de la vall, al límit del bosc, veié un cèrvol, una cérvola i el seu cervatell. El cèrvol, que era negre i monstruós d'estatura, portava 16 puntes a les banyes i una barba blanca. La cérvola, rossa com les fulles mortes, pasturava l'herba, i el cervatell, tacat, sense interrompre-la en la seva marxa, li suclava la mamella. La ballesta roncà una vegada més. El cervatell, tot seguit, quedà mort. Aleshores la seva mare, mirant al cel, bramà amb una veu profunda, punyent, humana. Julià, exasperat, d'una ganivetada en ple pit, la deixà estesa a terra. El gran cèrvol ho havia vist. Feu un salt. Julià li disparà l'última fletxa, li tocà al front i s'hi quedà clavada. El gran cèrvol no semblà notar-la. Passant per damunt dels morts, no deixava d'avançar. Estava a punt d'embestir-lo, esventrar-lo, i Julià reculava amb un espant indicible. El prodigiós animal s'aturà i amb els ulls flamejants, solemne com un patriarca i com un justicier, mentre una campana dringava a la llunyania, repetí 3 vegades: «Maleït! Maleït! Maleït! Un dia, cor ferotge, assassinaràs el teu pare i la teva mare». Doblegà els genolls, tancà suaument les parpelles i morí. Julià quedà estupefacte. Després, aclaparat per un sobtat cansament i un fàstic, una tristesa immensa l'envaí. Amb el front entre les mans, plorà a llarga estona. Havia perdut el cavall. Els gossos l'havien abandonat. La soledat que l'embolcallava li semblà tot amenaçant de perills indefinits. Llavors, empès per un espant, arrencà a córrer a través del camp. Escollí a l'atzar un camí i gairebé immediatament es trobà a la porta del castell. A la nit no dormí. Sota la vacil·lació del llum penjat, sempre tornava a veure el gran cèrvol negre. La seva predicció l'obsedia. Es debatia contra ella. No els puc pas matar. Després pensava, i si ho volgués, tanmateix, i tenia por que el diable no li inspirés les ganes. Durant 3 mesos, la seva mare, angoixada, pregà a la capçalera del seu llit, i el seu pare, gemegant, caminava contínuament pels passadissos. Feu venir els metges més famosos, els quals receptaren quantitat de drogues. El mal de Julià, deien, tenia per origen un vent funest o un desig d'amor, però el jove, a totes les preguntes, sacsejava el cap. Li tornaren les forces i el passejaven pel pati, amb el vell monjo i el bon senyor sostenint-lo cada un per un braç. Quan estigué completament restablert, s'obstinà a no caçar més. El seu pare, volent-lo alegrar, li regalà una gran espasa sarraïna. Era dalt d'un pilar, en una panòplia. Per arribar-hi calgué una escala. Julià hi pujà. L'espasa, massa pesant, se li escapà dels dits i en caure fregà el bon senyor, de tan prop que l'opalanda quedà tallada. Julià pensà haver matat el seu pare i es desmaià. Des d'aleshores temé les armes. La vista d'un ferro nu el feia empal·lidir.
Aquella feblesa era una desolació per a la seva família. Per fi el vell monjo, en nom de Déu, de l'honor i dels avantpassats, li manà que reprengui els seus exercicis de gentilhome. Els escuders cada dia es distreien exercitant-se amb la javelina. Julià ben aviat hi excel·lí. Enviava la seva al coll de les ampolles, trencava les dents dels panells, encertava 100 passes als claus de les portes. Un vespre d'estiu, a l'hora en què la boira fa les coses indistintes, quan era sota l'enramada del jardí, veia al fons 2 ales blanques que voleiaven a l'alçada de la parra. No dubtà que fos una cigonya. Llançà el dard. Hi hagué un crit espantós. Era la seva mare i la seva còfia de llargues cintes estava clavada a la paret. Julià fugí del castell i no aparegué més. Heu escoltat el capítol 1 de La llegenda de Sant Julià l'Hospitalari, de Gustave Flaubert, traduïda al català per Lluís Maria Tudó.